Iepa, família! A veure, el vídeo. Propòsits i reptes del 2017, sí? Estem a febrer i pujo el vídeo ara. Ja ha passat un mes, no?, des que vam començar aquest any, i bé, bàsicament aquest vídeo parla sobre quins plantejaments i quins reptes hi ha per afrontar aquest 2017, que ve una mica carregadet, no? El gener, ha estat una mica així parat i només vaig fer vam fer el duatló d'Alpicat, tinc la xuleta aquí, que si no, no... Vam fer el duatló d'Alpicat, una prova molt bonica i que l'any que ve repetirem i no hi va haver vídeo, però l'any que ve hi haurà vídeo. I bé, febrer. A febrer, en principi, no tenim res planejat, no hi ha res, però no es descarta fer alguna cursa, no? I això, ni que sigui una cursa de 10 quilòmetres o el que sigui, per muntanya, això sí, perquè tenim el repte d'aquest any, el repte gros, que ve una mica fort i ara al final us en parlo. Al març tenim un viatge pendent que no es pot dir encara i hi haurà un vídeo explicant tot el viatge, com anirà, amb alguna que altra companyia, deixo aquí baix el seu Instagram, i alguna cursa també hi haurà de 10 quilòmetres, ni que sigui 15, per començar a agafar el fons i preparar la temporada. Bé, abril ve una mica així carregat, perquè ja comencem amb les mitges maratons, perquè, com diré després, el gran repte d'aquest any s'ha d'anar preparant i, per tant, se requereix un gruix d'acumular desnivell i distància, no? Familiaritzar-se amb la distància, que us en parlaré ara d'aquí poc. I, bàsicament, a l'abril tenim una col·laboració amb el senyor Arnau Alsina, també deixo aquí baix el seu Instagram, i us hi passeu per saber ben bé el que fa. I bé, ens ha convidat a provar una nova experiència que es diu BMX Race. Jo també, quan m'ho van dir, vaig dir, hòstia, això què és? Ni idea, no? I bé, consisteix en bici BMX portada a un circuit amb una pista. Per si no acabeu de veure clar com jo, aquí van unes imatges per saber ben bé el que és. Això és el que ve a ser el BMX Ride, no? A l'abril, amb el senyor Arnau Alsina. I comencem ja les mitges maratons, com he dit, per començar a agafar aquest volum necessari. Maig. El maig també és una mica light i només hi ha una mitja marató també programada de muntanya, com sempre. Al juny tornem a tenir un altre viatge. Aquest viatge sí que se pot dir que serà a Londres, al juny, i tampoc es descarta córrer alguna cursa o alguna mitja, si podem, alguna mitja marató. Això és al juny. Al juliol, alguna mitja marató o alguna cursa ja per acabar de rematar i així, sense obviar els entrenaments que anirem fent, no?, per preparar el que ve a ser el gran repte. I a l'agost o al setembre el que ve a ser el gran repte, que és córrer una marató de muntanya. Bé, el meu treball de recerca tracta sobre això, en preparació, nutrició, els entrenaments i tot el que s'ha de seguir per córrer una marató de muntanya. I fins aquí els propòsits i reptes d'aquest 2017, que no s'acaben aquí, perquè al setembre segurament, de setembre a desembre, hi haurà alguna que altra cursa, alguna que altra història per contar, i sempre
vídeos d'entrenaments i el que anirem fent, no? Un 2017 que ja heu vist que ve bastant carregat i que esperem que surti tot bé a la perfecció i perfectament. I bé, moltes gràcies per seguir, penya, ens veiem en el pròxim vídeo. Salut, cames i cats.